parlar una mica sobre això. Jo crec que la revolució que hem vist a Egipte és molt important, passi el que passi després. Nosaltres el que voldríem seria que hi hagués una societat socialista organitzada des de baix, tot el poder per als treballadors, etc. Però sabem que això és difícil, no? Però tot i així, acabar una dictadura, no mitjançant negociacions, no mitjançant transicions, sinó perquè la gent ha sortit al carrer i ha estat inflexible durant 18 dies, que ha costat moltes vides humanes, i tirant fora el Mubarak, que ha tingut el suport de la Unió Europea, dels Estats Units, etc. Tot això és una revolució sense pal·liatius. Però també hem de saber veure que d'aquesta revolució també pot sortir un govern democràtic liberal que no satisfaci les necessitats de la població. La major part de la població d'Egipte són treballadors que estan en una situació molt precària, que tenen unes condicions de vida i de treball molt precàries, que sabem, per experiència, per exemple, de Turquia, que una democràcia no garanteix això. H&M fabrica en Turquia no perquè sigui una democràcia, sinó perquè és una democràcia que manté els treballadors més o menys contents perquè té algun sindicat, algun partit, però té unes condicions lamentables de treball. Això també pot passar a Egipte. Però tot i així, jo crec que, igual que va passar aquí a l'estat espanyol, al 31 va haver una revolució que va portar a la república i molta gent va pensar que la república els donaria el que ells volien, però van veure que la república, igual que la dictadura, va governar per les classes dominants. Això pot passar a Egipte, però l'important, sobretot, és que jo crec que la classe treballadora egípcia ha tingut una victòria i ha vist que ells poden canviar les coses, ells poden tenir poder. Llavors, en una situació en la qual, no sé, la gent es deixi emmirallar per tot el tema d'estabilitat, la grandesa d'Egipte, hem de tenir un govern estable i tot això, si veuen que això no va a favor de les seves condicions de vida, jo crec que aquesta treballadora egípcia està preparada per sortir un altre al carrer. I crec que això també jugarà un paper molt important les organitzacions o col·lectius o estructures de poder de la gent del carrer que se vagi organitzant després d'aquesta revolució. Jo crec que és molt important per poder consolidar aquesta victòria i explicar a la gent què significa i no començar una altra vegada des de zero. Abans de continuar, us passaré aquest full que podeu deixar el vostre telèfon i el vostre e-mail si voleu per rebre més informació de què fem, què deixem de fer i quines xerrades fem, etc.